L'any 1896 es constitueix el nucli fundador del futur Institut Pere Mata gràcies a l'impuls del doctor Emili Briansó i del senyor Pau Font de Rubinat. La institució ha evolucionat incorporant activitats per l'atenció a les necessitats socials i a la discapacitat intel·lectual. Actualment, el grup Pere Mata està format per 7 entitats on hi treballen 2.100 professionals dedicats a donar serveis integrals d'atenció a les persones. El nostre repte és la millora contínua per afavorir la integració social i la qualitat de vida dels usuaris. L'Institut Pere Mata i la Fundació Pere Mata Terres de l'Ebre gestionen els dispositius de salut mental de la demarcació de Tarragona. Es disposa de recursos comunitaris, hospitalaris, de rehabilitació i sociosanitaris. L'atenció està centrada en la persona afectada i la seva família per oferir el millor servei i lluitar contra l'estigma social de la malaltia mental. Els professionals treballen en xarxa, en equips multidisciplinaris, en constant actualització, basada en la millor evidència científica. La Fundació Pere Mata basa les seves actuacions en la protecció, l'assistència i el suport a les persones afectades per la malaltia mental, discapacitat o dependència. Es desenvolupen serveis de tutela per tenir cura de les persones incapacitades, d'inserció laboral, d'habitatge, d'atenció a la gent gran, d'atenció domiciliària i altres programes de suport comunitari. Amb el nom de Villablanca, el grup Pere Mata ofereix una xarxa completa de serveis assistencials per a persones amb discapacitat intel·lectual i problemes de salut mental, des de residències a centres d'atenció comunitària. Equips altament especialitzats treballen en procediments innovadors per donar millor resposta a les necessitats dels usuaris. Equips de diferents especialitats fan recerca clínica i bàsica. Això ens permet identificar factors ambientals i genètics que s'associen al risc de patir malalties mentals i discapacitat intel·lectual. Els resultats ajudaran a fer diagnòstics més acurats i teràpies més eficients. La col·laboració amb experts nacionals i internacionals fan possible publicacions científiques en revistes de més alt nivell. Es desenvolupa docència de grau i postgrau en el marc de la Universitat Rovira i Virgili, a més de col·laboracions amb d'altres universitats i centres de formació. També es formen especialistes en psiquiatria, psicologia clínica i infermeria de salut mental a través de programes de residència que integren assistència i recerca.